El Covid ha canviat la vida a moltíssima gent, sobretot aquells que han hagut de, a partir d'aquesta pandèmia, quedar-se a casa i teletreballar. Eh, això fa que moltes vegades casa nostra doncs, haguem d'adaptar-nos i haguem de fer canvis. Ha estat una època aquesta molt interessant pel que fa a la remodelació i a la distribució dels espais dintre de casa. Estem a Mobiliari, amb la Marina Vilanova. Marina, tu ets gerent d'aquesta botiga emblemàtica, amb molts anys de vida, un negoci familiar aquí a, a Barcelona, que has vist això precisament, no? Com molta gent ha hagut de reubicar tot el mobiliari de casa, readaptar-ho, perquè molta gent ara treballa a casa, oi? Sí, en ens hem trobat, just passat el Covid, una, una alta demanda, una necessitat, una alta necessitat d'adaptar les vivendes a la nova situació. La gent s'ha donat compte doncs, bueno, que hi havia unes mancances a les vivendes, potser doncs, perquè el tipus de vida era un altre i ara, doncs, per sort o per desgràcia, hem d'estar com estem i hem hagut d'adaptar, primer que res, una alta demanda inicial va ser l'adaptar les cases al teletreball. Mm. racons, clar, la gent va passar d'estar a les seves feines les 8 hores al dia i ara a casa. Aleshores s'han donat compte que han d'estar còmodes per poder exercir les feines i hem hagut d'adaptar dintre de la mateixa vivenda, amb el mateix mobiliari existent, racons òptims per, per poder primer carrer teletreballar. Vosaltres ja porteu per això molts anys, molt abans de, de la pandèmia, treballant el que és el mobiliari, la decoració interna eh, i la distribució del mobiliari, d'il·luminació, de papers, de colors, a sí. moltes llars de Barcelona. Teniu, sí. a més a més, és una tradició familiar. Sí, nosaltres fa 42 anys, bueno, el meu pare, els meus pares en aquest cas, l'any 78 van inaugurar l'empresa, sempre ens hem dedicat a el que és el mobiliari d'hogar, però cada vegada més també perquè el mercat ho demana més, i el tipus de client que tenim també ens ho demana, el tipus de moble que compren, tot és un conjunt, doncs, bueno, eh, treballem bàsicament a preparar les vivendes, a arreglar les vivendes, a moblar-les, a fer-les boniques, càlides, Evidentment a cada client adaptat a cada client i a cada necessitat. Mm. Uh -huh. Depenent de, ens agrada primer escoltar la persona a veure cap a quines tendències va, quin qui pressupost també, evidentment, i a partir d'aquí doncs, es fa un projecte global. Assessorem tant el que és en pintura a, a partir dels acabats que té, dels revestiments i tot, il·luminació... Assessorem amb tot per tal de poder fer un projecte global i adequat a cada mm -hmm. client. A més a més, vosaltres heu sobreviscut aquells anys tan difícils per tota la gent que feia mobles a mida o que sí. feia mobiliari sí. a casa d'aquell sí. boom arran de, de l'aparició de low cost dels sí. mobles, no? Quan Exacte. la gent deia que, bueno, a casa, Exacte. eh, amb quatre tornillos tu mateix et podies muntar Exacte. un prestatge o una habitació, Exacte. no? Exacte. Amb el temps això ha canviat i ens hem adonat que moltes vegades la qualitat, eh, és més important que no el preu o la facilitat que de que vingui un professional a casa teva i et faci el muntatge, no? Exacte. O sigui, cada vegada més, és el que et deia Alicia, la gent demana eh una atenció personalitzada, davant de tot, el que nosaltres venem difícilment es pot comprar online. Tu pots comprar un article, una referència, però un projecte no el pots comprar online. A la gent li agrada venir a la botiga, ser atesos, tenir el cara a cara, tant en venda com en postventa. I jo crec que això és una cosa que, i més ara, eh, bueno, hem sortit reforçats, la gent ens ho valora molt. Val? Vull dir, una de les nostres... La nostra feina bàsicament és, jo crec, a part de projectar i dissenyar i fer les cases boniques, és el tractar amb el client i donar aquest servei uh -huh. que, amb, bueno, pues amb un altre tipus de comerç dintre del moble, doncs pues, potser no es pot donar, no? Com és l'online. I uh -huh. això la gent ens ho valora molt. La veritat és que sí, ens ho valoren molt, a part de després el muntatge, evidentment, no? Quan parlo de servei ja no és només la nostra funció, les que estem aquí treballant, sinó també els nostres operaris i els muntadors, que fan que el projecte es faci realitat, bàsicament. Jo imagino que el... si repassem la història d'aquests 40 anys de vida d'arrel mobiliari, evidentment està el negoci de barri, la clientela que us coneix de tota la vida, que ha generat sí. aquesta confiança sí. al, al tu a tu, sí. però sé que teniu clients de tot Barcelona i de fora de la ciutat, també. Sí, nosaltres clar, amb 42 anys ja tenim un fondo de comerç doncs, de fa molts anys, clar, això no deixa de ser també el boca a boca, no? El client inicial, els primers anys de barri, després doncs, si se'n van fora de Barcelona a viure continuen pensant en tu, venen a moblar aquí, o gent, per exemple, que viu viuen fora i treballen per la zona, ens coneixen i venen igualment a comprar. Clar, això amb els anys, amb aquesta feina de tants anys, fa doncs, bueno, que, que puguem abarcar, de fet treballem, sí, sí, a la ciutat i fora de la ciutat, i on calgui, on el client demani, nosaltres anem encantats. Bueno, el mobiliari és un exemple més de comerç local que posa en valor el comerç de proximitat, no? i aquest, aquests negocis que són heredats de pares a fills i que també aneu heredant una filosofia i una manera de treballar. No? Sí, sí, sí que és, amb això sí, és veritat, vull dir... Uh, la vida evoluciona, evidentment has d'adequar el negoci als temps, als moments. Uh, ara, per exemple, doncs es fan els projectes tot ja amb 3D, amb 2D, vull dir, se li fa al client diferents propostes. Clar, quan vam començar doncs, fa 42 anys, en aquell moment doncs, bueno, el sistema era un altre, adequat en aquell moment, però sí que és veritat que encara mantenim una miqueta el fet de poder tractar amb el client i donar-li les explicacions, acompanyar el client fins al moment final de la venda, no deixa de ser una miqueta també un resum de del que hem après de tots aquests anys. Uh -huh. vale? Marina, la teva feina no és fàcil, perquè, clar, tots volem tenir un moble maco, de bona qualitat, fem una despesa important per fer aquest canvi, per fer el canvi de mobiliari, però també volem estar a, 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 bueno, amb els temps, no? i si canvien les modes, poder readaptar el nostre menjador, per exemple, a la nostra habitació, a les noves tendències. Sí. No? És un equilibri difícil i que només un expert com vosaltres podeu dir, escolta, mira, aquest és el punt mig entre estar a la moda i un moble que duri per sempre. No? Sí, bueno, amb això ens hi hem trobat ara molt, per exemple, amb el tema del Covid, hi ha gent que han canviat de vivenda i fan una obra global, però hi ha molta gent que com hem parlat, no? Doncs adapten i aprofiten, doncs una part del moble que tenen amb, amb una part nova. Nosaltres això la veritat és que a part dels nostres fabricants que tenen doncs, producte modular estandarditzat, a, a part d'això tenim tallers que treballen a mida, amb els acabats que ens agradin. I això fa doncs, que puguem personalitzar i puguem aprofitar, no? vull dir, fer un projecte de dir, doncs mira, tinc aquesta part de la vivenda que no la vull tocar, però vull l'ampliació que s'adapti perfectament amb això. Tenim la sort de poder tenir un ventall de possibilitats prou complert com per poder dissenyar i després fabricar-ho per adaptar-ho. Va haver-hi una època que tots pintàvem les cases de certs colors o que sí. es portava l'estocat venecià, sí. per exemple. Ara no, ara resulta no. que són els papers. No? Ha tornat la moda de, de posar paper a la paret, per exemple, no? ens ens encanta, és una manera inclús relativament econòmica de poder donar-li un aire totalment diferent a la casa. Moltes vegades uh -huh. no cal canviar tot el mobiliari, a vegades és posant eh, un racó un paper bonic, una làmpara amb una altra, una catifa, a vegades els complements també fan molt. Uh -huh. I és veritat que papers avui en dia n'hi ha per tots els gustos, de preus, vull dir, la gent té un ventall super, perquè es porten molt i té un ventall super gran, per poder-ho adaptar. Vull dir, a nosaltres ens encanta el tema del paper i el complement. Creiem que és un element superimportant. important, clar. Sí. Marina, quantes vegades ha vingut algú un senyor o senyora, no? Un client, amb una revista, et diu vull aquesta habitació, sí. aquesta és l'habitació sí. dels meus somnis, no? Sí, moltes clar, vegades. però tu has de ser sincera, has de clar. dir, a la casa teva això clar, clar. no quadra, no? Aquí està la nostra feina, val? Vull dir, tant amb els catàlegs que tenim de producte dels nostres proveïdors com les revistes, moltes vegades els, els espais estan una miqueta idealitzats. La realitat de les vivendes de Barcelona no és la dels catàlegs ni a les revistes, moltes vegades. les revistes potser sí, però els catàlegs fotogràfics, sens dubte, no. La nostra feina és adaptar, intentar entendre el client la necessitat, què vol, què li agrada, i sobre aquella idea adaptar-ho al, al seu espai. Uh -huh. Aquesta és la nostra feina, intentem, doncs, adequar i donar el millor resultat, però sí que és veritat que la realitat no és així, moltes heu ser, vegades. Heu de ser, no ser sinceres i dir la veritat. No eh, hi ha un altre tema que eh, moltes vegades quan pensem en decoració, no? tots ens fixem en el moble, en el color de la paret, i, i la il·luminació fa mm. molt, i això sí que només ho sabeu vosaltres, els professionals, sí. saber treure profit d'una habitació que no té gaire Aires finestres o que li entra poca llum i sí. donar-li vida. No? Aquell La il·luminació espai. és molt important, moltíssim. És un element, tu pots fer un mobiliari molt, molt bonic, molt adaptat al client, molt bé, però si aquella il·luminació no és adequada o és pobra o directament és que no encaixa, el moble llueix d'una altra manera. I sí que és veritat que, veus, anys enrere quan començàvem no ho miràvem tant, avui en dia, quan ja es fa un projecte global, ens veiem obligats a, a si més no, a, a explicar-li al client que si canvia també la il·luminació i l'adapta al projecte és un altre. És molt important la il·luminació. Sí. I en uns anys de la nostra vida, quan som més joves, que estem estudiant, per exemple, no? la gent jove ara que té pis compartit amb, sí. amb companys, potser la, la decoració i el mobiliari és més com de, bueno, per anar tirant, no? Sí. Però arriba un moment a la vida que tots volem tenir la casa dels nostres somnis, mm -hmm. no? I és aquell moment en el que és important, dir, a veure, anem a intentar sí. treure profit, el màxim profit Exacte. de cada habitació amb una distribució adequada. I és aquí on professionals com vosaltres, que sí. en sabeu molt i que heu estudiat i us heu preparat, ens podeu donar bons consells. Sí, nosaltres, de fet, la nostra feina és bàsicament el moble mida. Aleshores, això fa que puguem adaptar. És veritat que quan comences els primers anys d'una parelleta doncs, bueno, entre que l'economia potser no és la millor i que estan en un pis que potser no és de propietat o el que sigui, la gent no vol fer grans dispendis. Que tampoc cal fer, eh? perquè nosaltres tenim un ventall important de possibilitats de pressupost, tenim qualitats millors i pitjors. Vull dir, arribem a tothom, a molta gent, si més no a tothom, a molta gent. Uh, sí que és veritat que el moble mida fa que puguem adaptar, que puguem... i això ja es fa bé, eh? es fa el projecte bé, i ja la... quan el client ja diu ja tinc un pis propi, ja vull tirar endavant fer-ho bé i tal, aleshores sí, però tenim possibilitats amb moble mida, o inclús amb moble estandarditzat també fem moltes coses, eh? Mm. vull dir que... Sí. Marina, si jo vingués a buscar informació perquè tinc idees a casa però no ho acabo de tenir clar i vull que m'assessoreu, com, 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 com treballeu? Quin és el vostre procés per agafar un client i donar-li tot el servei? Mm. Bueno, nosaltres ara que estem en aquesta època de Covid, que a més a més per la normativa i per seguretat de tothom eh, estem obligats a que la gent ens demani cita prèvia, també per controlar l'aforament de, la de la botiga del local, el primer pas seria demanar cita prèvia, via telèfon o per correu electrònic. Nosaltres, encantades, donem cita al client, quedem un dia que es vegi bé. Aleshores, això és la primera presa de contacte. Això, aquest és molt important per poder inclús fer un pressupost, perquè veus cap on va el client, veus els gustos, les necessitats, inclús el tipus de producte. A vegades hi ha gent que et diu, mira, jo amb una cosa més econòmica ja passo, o una altra que veus que necessita alguna cosa una miqueta superior. És a dir, la primera presa de contacte és fonamental. Aleshores, bueno, després d'això ens quedem, ens han de portar això sí una miqueta de croquis en mides, ens quedem les mides i ja el següent pas és d'una hora un altre dia per veure el projecte. Intentem fer un projecte el més adaptat possible al que ens demana el client i el que considerem que pot encaixar i es queda amb, la, amb el client per ensenyar-li el projecte. I a partir d'aquí, si tot encaixa, doncs aleshores ja el següent pas és anar a prendre mides, vull dir, ja és... Comencem a fer el projecte complet, el que parlàvem abans, Alícia, de mirar eh, revestiments, pintura, punts de llum, tot això ja és la, la segona part del projecte. Eh? Vull dir, primer es fa el que és el tema mobiliari i després ja ve tot l'altre, que és com l'embolcall no? del projecte que el tanca, però en principi seria una miqueta aquest el procés, sempre a la botiga amb cita prèvia. Marina, us ha portat molta feina el Covid o no? Ens ha portat feina. Ens ha portat feina, sí, oi? Sí, ens ha portat feina. La de cop i és volta tots ens hem adonat la gent, que... La gent s'ha adonat que les cases, bueno, per teletreballar, no estaven preparades i el fet de viure està tot el dia a casa, pues, habitacions de nens, per exemple, ens demanen tot el que és hogar, de tot, des del de que són tapisseria, sofàs, matalassos, armaris, canvi de vivenda, bàsicament, habitacions de nens, que han vist que potser no la tenien al 100% adequada per estudi, bé, bueno, ha sigut realment en el nostre sector, per sort o per desgràcia, hem sortit reforçats perquè la gent s'ha adonat compte que les vivendes tenien, potser no estaven al 100% com es necessitava. Estem a una de les vostres botigues, però teniu una altra especialitzada Sí. en eh, habitacions infantils i juvenils, sí. que això és un tema difícil, això dels joves, perquè no saps mai si els agradarà, si no és el mateix tenir 12 anys que 15, que 16, no? Sí, eh, la veritat és que el tema de les habitacions de, de juvenils, fa molts anys que les treballem, les treballem molt, a més, bueno, producte a tope, perquè clar, hi ha clients que et diuen, doncs pues mira, jo vull una habitació per un nen, per dos o per tres, o vull menys armari, o més armari. Eh, potser et podria dir que de la nostra feina són els projectes més delicats perquè són els que més ajustos et requereixen, eh, més acabats finals a nivell d'encaixos, molta feina dels nostres operaris perquè aquí la gent sí que et dic que ho volen aprofitar tot al mil·límetre. Amb un menjador o un dormitori de matrimoni tens més espai, és diferent, però amb els juvenils o habitacions d'adolescents Uh, tothom vol aprofitar al màxim l'espai i aquí sí que tenim la feina dels nostres muntadors, que, que són gent molt professional, fa molts anys que els tenim i la veritat és que queden les feines, creiem que queden prou bé totes. Quin moment, no?, haver de seure amb l'adolescent i el pare i que sí. tots dos s'entenguin sí. i que la, tots dos quedin contents, no? Ens hem trobat de tot, no? eh? Ens hem trobat de tot, sí. Sí, perquè la gent jove sí. també té les seves idees del que sí. vol a la seva habitació, que no té res a veure potser amb els pares, no? Exacte, no té res, normalment no té res a veure, normalment, normalment no. Feu de -me mediadors, més aviat, no? Sí, sí. Sí que, sí. sí que és veritat. Marina, moltíssimes gràcies per tota aquesta informació que ens has donat. A jo us felicito perquè 40 anys de vida no és fàcil resistint eh, doncs, èpoques diferents que, que tenim, tant l'economia bona com dolenta, pandèmies i demés, i sou un negoci local d'aquells de referència a Barcelona, no? I això és eh, perquè de pares a fills, com deien, heu generat confiança en els vostres clients i una manera molt seriosa de treballar. Això està molt bé. Sí, si no. espero que sí. La veritat és que jo estic molt agraïda a tots els clients que hem tingut sempre, a veure que tenim molt bona clientela, no tinc cap queixa. Eh, són gent maca que fan que, i gràcies a tots pues, per donar-nos la confiança de treballar amb nosaltres, de pensar amb nosaltres i poder continuar treballant com treballem, perquè tenim clients de fa molts anys i això és, és d'agrair, sempre. Marina, ens quedem per la botiga, perquè és molt bonica i així veuré idees Moltes per portar-les cap a, cap a casa. Gràcies. A vosaltres, al contrari, un plaer.